El vi és una beguda, i a casa nostra, doncs, més o menys tradicional. Des d'aquest punt de vista, doncs, integrable amb una dieta que sigui variada i equilibrada a partir d'una certa edat. Per tant, les relacions entre el vi i salut sempre ha de ser a partir de la moderació. Hi ha uns límits que estan fixats per l'Organització Mundial de la Salut, que més o menys són uns 20 grams d'alcohol al dia la dona com a màxim i uns 30 com a màxim l'home, i això vol dir 2 vasos de vi, 3 vasos de vi o equivalent en forma de cervesa. El vi té una complexitat que no tenen altres begudes alcohòliques perquè conté, entre altres coses, polifenols, que són els que li donen color i cos. I aquestes substàncies, pel seu efecte antioxidant i altres efectes, sembla que, consumides raonablement, puguin tenir algun efecte positiu, alguna acció positiva, com també segurament el mateix alcohol realment en moderació també pugui tenir alguns efectes positius. Però hem de dir també que aquests antioxidants que hi ha en el vi els trobem en el most i en molts altres productes com són les fruites, etc. És a dir que jo crec que el motiu fonamental per consumir vi no ha de ser la salut, sinó el plaer que proporciona el seu consum. Un plaer raonable, com tots els plaers.